Estrella, yo no soy ciega. No, espera, te miro. ¿Quién es lo más bona? Que bona que està olor. I a veure, algú vol treure-li. Mira, qui m'ajuda a treure-li la pell? Mireu, té una mica de pell. I l'hem de treure, a veure qui sap treure la pell. Mira, així. A veure, Isaac, a veure com la traiem, la palleta. Amb les dues mans. Molt bé, així. Espera, tu et donarem una altra que estigui pel... Vinga. Ah, no, per aquí, mira, per aquí, Biel. Mira, estira, estira, estira. Amb les dues...